Un recorregut al llarg de la història de l'art és el que ofereix l'exposició Artemita, els déus del Prado, una mostra que recull una àmplia mirada sobre la mitologia grecorromana i que es podrà veure a Caixa Fòrum fins al març de 2021. Els visitants podran gaudir de col·leccions del Museu del Prado, pintures, escultures i objectes que daten des del segle I abans de Crist fins a mitjans del segle XIX. Històries de mites, de déus, de semideus, i com es relacionaven amb els homes, com dictaven el destí de les persones, i a través d'aquestes magnífiques obres del Museu del Prado doncs podrem fer aquesta connexió entre la nostra història i el moment més contemporani. L'exposició va iniciar el seu recorregut el 2017 i ara arriba a Barcelona ampliada, amb nous elements que busquen contrastar el discurs clàssic de les peces amb la vigència dels mites al segle XXI. Els espectadors comptaran amb un audiovisual en què veus actuals reflexionen sobre com han sobreviscut els mites clàssics en la cultura contemporània i com narren les idees actuals sobre l'amor, la bellesa o la feminitat. Los mitos nunca han dejado de representarse a lo largo de la historia. Puede haber cambiado el sentido, meramente decorativo, el sentido simbólico, pero la exposición muestra eso, ¿no? Como desde la antigüedad esos mitos han estado vigentes y hoy día siguen vigentes también. Fabuloses narracions que van quedar recollides en blocs de marbre, taules i quadres com els que formen part d'aquesta exposició. Una mostra que convida els participants a explorar de manera lliure i endinsar-se en un autèntic passeig per l'Olimp.